Són moltes les associacions de Mallorca que han demanat i demanen l'obertura dels camins històrics que romanen tancats. Per això han decidit tirar endavant una iniciativa legislativa popular perquè es creï una llei que garanteixi el pas per tots els camins. Abans, però, es faran dues excursions reivindicatives. Una trentena d'associacions de Mallorca, com GATMA, el COP, Banyalbajar o l'Ateneu Gabriel Boadas, han marcat dues dates al seu calendari. El 10 d'octubre a Manacor per celebrar el pas lliure per la finca d'Esfangà i dissabte, dia 17, per reivindicar l'obertura del camí de Planícia, on es preveu una marxa que no estarà exempta de polèmica. Que ja és ben hora de que aquestes barreres de Planícia i el Rafal estiguin obertes i que si no els obrin ells, doncs qualque cosa haurà de fer la societat civil. La lentitud dels tràmits burocràtics sobre els camins històrics tancats ha induït a aquestes associacions a impulsar una iniciativa legislativa popular perquè una llei agiliti l'obertura de camins. Un senyor poderós a un estranger que ve a comprar un territori aquí no li costa res posar una barrera en un camí públic. Com que sap que passaran 15-20 anys o molt més fins que s'obri el camí, si és que s'obre qualque pic. Un particular tanca, i quan has tancat, llavors has de moure un quiramull d'organismes perquè allò s'ho recuperi. Que la administració, si tu has bé, ella té molt de mecanismes per poder fer recuperar aquest camí. Actualment a Mallorca hi ha més de 300 camins públics tancats i per això les associacions creuen que la lluita pel dret de pas de tots serà llarga.